Bueno, som aquí a Hackberry. Us hem tornat en aquest lloc supercuriós. 66 Mobile. No sé, 66 passa per aquí. I és una tenda de souvenirs, no sé què de dir. Un cotxe com un cazafantasmes de fantasmes aquí. I una tenda, bueno, una tenda, un souvenir, un tan curiós. Entrem de dins a veure com ens trobem. Va ser veritat que és una passada això d'aquí, fa un vent que te cagues. Hi ha una cabina de telèfonos. Un tan curiós ho ves.